El batxillerat al Col·legi Sant Ermengol té una doble missió: contribuir al desenvolupament integral i personalitzat de cada un dels nostres alumnes. L'excel·lència educativa: oferir la millor educació i formació als alumnes en un context de qualitat i equitat educativa. Oferim dues modalitats entre les que es pot triar segons les necessitats i els interessos de cada un: el de Ciències i Tecnologia i el de Humanitats i Ciències Socials. El Servei d'Assessorament Psicopedagògic de l'escola és un servei que pretén oferir ajuda personalitzada als alumnes, bàsicament en aspectes d'orientació o alumnes que tenen necessitats educatives especials, i també a les famílies. Un dels punts forts del batxillerat del Sant Ermengol és l'acció tutorial. Sobretot ens centrem en l'orientació acadèmica, volem que els nostres alumnes surtin d'aquí amb una idea clara del que volem fer. I un altre punt fort és l'educació en valors, molt important per la vida, i l'aprenentatge de competències, que també els hi servirà pel seu futur. Al Col·legi Sant Ermengol apostem decididament per l'educació integral de les persones, i així ens interessa no solament que els nostres infants i joves tinguin una sòlida formació acadèmica, sinó també una bona educació en valors. I donem molta importància a l'acció tutorial. Considerem que l'acció tutorial és responsabilitat de tot el claustre docent. A més tenim ràtios bastant interessants, tant pel que fa a les tutories com pel que fa a les classes de les diferents assignatures. Comptem amb un equip docent molt qualificat i vetllem perquè els nostres estudiants també tinguin èxit en els estudis futurs, acadèmics, i sobretot que tinguin èxit a la vida. Doncs jo triaria aquest centre perquè tota la vida he estat aquí des d'infantil, des que tenia 3 anyets, i doncs m'han acollit molt bé, i com que les notes m'han anat molt bé, doncs dic, doncs el batxillerat també vull estar aquí. Perquè de tots els centres que hi havia, aquest em va semblar el més interessant, i la gent que hi havia aquí també. L'acollida ha estat molt bé, ha sigut una acollida molt inclusiva i estic bastant a gust. Les classes són molt xules, realment t'ho passes molt bé, tant estudiant com al pati, col·laborant amb la gent, no hi ha mals rotllos, almenys en el meu curs, i és un molt bon ambient. Vaig triar aquest centre perquè crec que de tots els centres públics o concertats que hi ha a Andorra, aquest és com el que t'ofereix una millor preparació per als estudis posteriors. Les instal·lacions del centre estan molt bé, està molt bé distribuït, tant la biblioteca com les aules. El menjador, el pati i la terrassa està molt bé. Les instal·lacions estan molt bé, el camp de futbol que hi ha baix, el pàrquing, ara amb l'annex, que és on pots treballar a l'hora del pati i tot. Està com molt modernitzat, estan molt bé, les aules són molt grans i amb l'annex i els patis està prou bé el centre. Les vistes són increïbles, o sigui, són molt bones vistes, crec que no sabem lo afortunats que som de tenir aquestes vistes quan estudiem, la veritat, són molt bones vistes, són molt maques. Sí, l'orientació està molt bé i quan tens algun dubte els professors t'ajuden, i també està la psicòloga que dona una bona orientació. Jo sempre he tingut molt clar que volia estudiar, però les meves amigues que no tenien tan clar que volien, l'orientació que ens donen les tutores o la psicopedagoga està molt bé per com desviar-nos cap a un lloc o cap a un altre. A part de l'ajuda que ens donen els tutors i totes les tutories que ens fan sobre el tema, també tenim a la Teresa Cobo, que és la psicòloga de batxillerat i és, sobretot està especialitzada en ajudar-nos a trobar quina és la nostra vocació en aquest món d'estudis. Home, doncs el tenir dos tutors a classe estem molt bé, perquè qualsevol problema que hi hagi els podem solucionar, i per molt que et toqui un tutor, saps que l'altre també et pot ajudar i ho pots dir als dos. I és millor, perquè realment amb un professor, quan té molts alumnes, no s'entén al final amb tots, i amb dos es divideixen la feina i ho poden fer un millor per cada un.
És una idea força, força bona perquè en comptes d'ocupar-se un professor de tants alumnes, com a la meva classe, que som 28, doncs s'ho reparteixen i així poden ficar més atenció a cadascú. Està molt bé de tenir dos tutors perquè els fem molts a classe i partir-nos ens donen una atenció més personalitzada.